Estàvem a meitat sopant. Sí, ja portàvem 2, 3 copes de vi, no recorde quantes, la veritat. El cas és que jo noto que comença a soltar-se, saps? Comencem a estar ahí a gust. Totalment, sí. I comencem a xerrar de tot. I no sé per què li mires colzes i veig que tenia com unes taquetes en la camisa. Sí, li vaig preguntar. La veritat és que jo no volia ser impertinent, però li vaig preguntar. Sí, li vaig preguntar. I saps què em va dir? He de confessar-te que a des, quan venia, he caigut un bac. Quan va dir adés, vaig saber que era algo especial. Després em va rematar, afegint la paraula bac. Feia anys que no escoltava pronunciar estos mots tan bonics. Les paraules que cantava, que utilitzava sempre la iaia. Malícia, bescoll, tendre cresol, desvanida i comboi. Espurna, pedaç, gallet i trellat, amerar i festejar. Sí. Molt fort. La veritat és que sona tan bé. Sona tan bé.